Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Ja em sap greu tindre que escoltar ara i avui que ja no hi ha solució més que la que se proposa les paraules, és a dir, una lliçó teòrica, realment molt acurada, com correspon a vostè, que entén molt del tema. Nosaltres no volíem aquesta solució. Nosaltres haguérem preferit que l'emmagatzem del que parlem s'haguera conservat tal com estava catalogat. I dic que vostè ha fet una lliçó magnífica, teòrica, amb una errada molt gran: la situació en el temps. Vostè està fora de temps en aquesta explicació. Hauria estat bé que quan s'estaven autoritzant les obres, quan s'estaven fent aquestes obres, s'haguera vigilat, s'hagueren enviat els inspectors, perquè ara no caldria fer aquesta solució i ara no caldria estar parlant de a qui s'afavoreix i a qui no. El que nosaltres fem avui, després que ha estat i que és la modificació puntual i definitiva d'aquest expedient, que avui el que donarà és una solució a un empastre que ens van trobar, un altre més dels que ens van trobar quan vam arribar ací al govern. Mire, no hi ha cap al·legació. I a més, hi ha gent que no són l'empresa que ara va ficar en marxa això, però hi ha gent que se va hipotecar. I se va hipotecar pensant que allò es faria ben fet, que es van vendre unes vivendes i unes propietats que pensaven que se faria com calia. I es van trobar en que, sense saber com, allí va aparèixer allò que es tenia que protegir. Aleshores es tenia que protegir, aleshores es tenia que vigilar. Desfet. En una piscina, com s'ha explicat molt bé, que va aparèixer, i jo crec que no pot aparèixer per una màgia en una vareta i puf. I això costa de fer. Jo crec que el que teníem que preguntar-nos és: hi ha una altra solució? Hi havia una altra solució? Com està demanant-nos a nosaltres que vetllem pel nostre patrimoni? La pregunta que jo faig és: com van vetllar vostès pel patrimoni vilarealenc en aquesta situació? Està clar que vostès no van fer la feina quan es tocava fer-la, que era quan estaven governant vostès. L'empastre que afecta a famílies d'ací de Vila-real necessitava una solució. I avui el que fem és donar solució i solucionar un empastre més que ens ha arribat de les anteriors legislatures. Moltes gràcies.